nosaltres l'alcalde de l'Espluga, David Rovira, i Josep Poblet, president de la Diputació de Tarragona. Començarem parlant, si us sembla, doncs, amb el president de la Diputació de Tarragona, Josep Poblet. I comencem, doncs, les reformes de la carretera del Coll Roig, inaugurades avui, es demanaven doncs, des de fa diversos anys pels veïns de l'Espluga. Per què la Diputació ha decidit fer una inversió d'aproximadament aquests 800.000 euros en aquest moment? Bé, si em permet, primer que tot, reconèixer que ho hem fet perquè els veïns ho demanaven i l'Ajuntament també, i per tant era una obra d'obligada realització. No són 800.000 euros, són 1.100.000 euros el que ha costat aquesta obra, que és el que en els fullets que avui hem repartit, doncs, entre expropiacions i costos de l'obra, ha significat aquesta actuació. Una actuació merescuda, necessària, útil pel desenvolupament harmònic de tota la població. L'Espluga és una població, doncs, de tipus mig-gran, que té una activitat socioeconòmica prou important que justifica que les actuacions fetes per la Diputació fa uns 15 anys aproximadament i les que s'han fet ara han acabat de modelar definitivament una xarxa de circunvalació i de comunicacions d'accés a la població i de sortida per persones i mercaderies prou eficient com per parlar de que avui tenim una xarxa moderna, posada al dia, segura, qualificada i naturalment que serveix bé al desenvolupament de l'Espluga, que és el que els deia al començament. Certament les coses costen diners, però doncs bé, per tot arriba un dia, i en aquest sentit doncs tota la planificació de carreteres que tenia feta la Diputació, la demanda formulada per l'Ajuntament, doncs com vostè mateixa deia, de fa temps, ha fet doncs que quan va arribar el moment aquesta obra va entrar en programa, es va realitzar el projecte, es va fer el projecte d'expropiacions, es va sotmetre tot a la tramitació necessària i quan va ser el moment es va adjudicar i s'ha fet en un temps relativament rècord. La pròpia empresa adjudicatària em deia que van estalviar 2 mesos, gràcies també a la bona voluntat i disposició dels veïns de l'Espluga i a l'Ajuntament, que van permetre que la major part de la mobilitat de vehicles ho fos a través de l'altre accés, podent alliberar doncs, espai per a poder treballar adequadament la maquinària a molt millor ritme, i tot i que no es va interrompre en cap moment l'accessibilitat a les finques i alguns veïns que hi volien seguir passant, doncs va ser possible fer-ho amb una optimització de recursos de temps prou importants. Avui l'obra doncs, ha quedat molt bé, s'han mogut trossos importants de muntanya per assolir rectes que abans eren curves, hem lograt doncs, una seguretat, una evacuació correcta de les aigües, una reposició de serveis, accessibilitat a les finques i una senyalització pròpia dels temps que som, i per tant avui entrar i sortir de l'Espluga per aquest accés que vostès en diuen del Coll Roig, sí. doncs és molt diferent de com era abans, i jo me'n sento molt content i molt orgullós, naturalment junt amb l'alcalde, que n'hem sigut testimonis d'excepció doncs, d'aquesta recta final d'un procés que havia començat, com vostè recordava, feia anys. Bé, avui ha sigut un dia d'inauguracions, a part d'inaugurar doncs, les obres de la carretera del Coll Roig, l'Skyline de l'Espluga, també s'estan inaugurant doncs, les obres de remodelació de l'antic hospital. Quina sensació té sabent que tot això s'ha dut a terme en part gràcies a l'ajuda econòmica de la Diputació? Bé, doncs, la que deia fa uns instants baix a la sala d'actes d'aquest mateix edifici, una dolça sensació de que, malgrat que els temps els qualifiquem de complicats i difícils, Déu-n'hi-do la feina que hem pogut fer. I aquesta feina la justificava a primera hora del dia, quan doncs, hem inaugurat la carretera, com la complementació d'una fulla de ruta municipal que sap cap on va i una aliança amb les institucions que ajuden a fer-ho possible. Si aquesta fulla de ruta no és tan clara com ho és a l'Espluga, és més difícil que es puguin assolir els objectius en bons temps i amb, naturalment, aquesta sensació que s'enduen els veïns de que l'activitat no cessa malgrat les dificultats. I si no, posem com a exponent el dia d'avui. M'ha portat aquí una carretera que s'ha fet i s'ha fet bé, m'ha portat aquí la inauguració d'una biblioteca que s'ha fet i s'ha fet bé, la transformació progressiva, que no està encara acabada, d'unes instal·lacions d'una ràdio que compleix 30 anys i que té un autèntic exèrcit de voluntaris al darrere, i m'ha portat aquí també doncs, la presentació d'un llibre fet per gent de l'Espluga i que podem considerar una bona obra de recerca sobre un fet ocorregut doncs, fa 115 anys. Per tant, m'hi han portat coses que tenen a veure amb el desenvolupament econòmic i material, i m'hi han fet venir coses que tenen a veure amb el desenvolupament de la societat del coneixement, la cultura i, naturalment, la recerca i tot allò que són les grans infraestructures intangibles, però que fan avançar la societat per dins, que és per on creixen les societats. Per fora també, però sobretot per dins. Per tant, després d'aquesta visita i de compartir amb la gent de l'Espluga i amb les autoritats, i amb l'alcalde molt principalment, i les autoritats comarcals, la bona marxa de la feina a l'Espluga, un se'n va content.
perquè, com també deia abans, és lògic que hi hagi molts dies per poder treballar, per fer les coses, i un dia de tant en tant per poder-les posar en valor, compartir-les amb els veïns i celebrar que fins aquí hem arribat. I, per tant, aquesta és una feina que ha sigut plaent, que ha sigut feta amb la conjunció, com deia, d'una bona entesa amb l'administració local de l'Espluga, el seu ajuntament i el seu alcalde, i que naturalment rendeix uns bons resultats que a la vista estan. Aquesta biblioteca mossèn Muntanyola és una bona biblioteca, al costat d'una biblioteca comarcal que també nodreix els espluguins i les espluguines, que la tenim ben a prop. Per tant, ningú renuncia a allò que considera propi i important. S'ha rehabilitat aquest patrimoni d'aquest edifici extraordinari, que és el que li dona sentit, que les coses que ens importen a tots siguin els poders públics que les vagin progressivament ocupant, transformant, millorant, protegint i donant ús i servei. I naturalment ara sóc entrevistat en una ràdio per la que sento simpatia perquè en diverses ocasions us heu apropat les inquietuds que jo des d'una administració com és la Diputació defenso a favor del territori. Recordo quan vau fer el 25è aniversari que vam tenir oportunitat de parlar-ne, de les coses de l'Espluga d'aquell moment, ara fa 5 anys, avui que en fa 30 acabo de descobrir ple d'entusiasme unes instal·lacions esplèndides que a mi me meravella que per l'exèrcit de gent que sou encara siguin un pèl insuficients, perquè amb el que veig ja quedo impressionat, però vaja, com que no sóc jo qui he de posar límit a les coses de l'Espluga, al contrari, si li puc donar ales millor, doncs acabo de comprometre'm al costat del senyor alcalde i també davant dels veïns i veïnes que ens han acompanyat a la sala d'actes, de que quan sigui el moment ja se'ns reclamarà l'atenció necessària, perquè jo sempre dic que encara que amb això competència no n'hi tinguem, tenim la vocació de servir al món local des de les diferents perspectives. I l'alcalde ho deia d'una manera molt clara i molt entenedora. Aquest no és només un projecte de ràdio, és un projecte de població, és un projecte de gent jove, és un projecte que fa mestratge, és un projecte que ensenya, que forma, que implica, que compromet. Clar, tot això és molt més que una ràdio. I per tant la Diputació també entén que aquelles coses que són una mica més d'allò que inicialment semblen, s'hi ha de donar el copet de mà necessari, que és el que farem a requeriment de l'Ajuntament, un requeriment amable, naturalment no parlo d'un requeriment enfadat, és a dir, un requeriment com el que per la carretera ha donat fruits, per la biblioteca i per tot el que anem fent a l'Espluga. I els grups de cultura popular, que també quan vinguen a l'Espluga sempre se m'aproven i diuen: president, ens has d'ajudar més amb allò i amb allò altre. Per tant, l'Espluga viu temps de dinamisme, té una fulla de ruta, com deia, molt definida, i ajudar aquests projectes no només és un goig, sinó que és una responsabilitat que no té límits. Per tant, endavant, feu bona feina, que la feu. Feliç 30è aniversari a tots els que l'han fet possible. Allà he vist molta gent jove, però també n'hi ha de més veterana, i alguns que de joves encara en són ara, però que han passat el relleu a d'altres de més joves. Hem vist un relleu a la biblioteca també en aquest mateix edifici. Aquest compromís i aquesta cadena social fa bo de veure-la, fa bo de que en parlem, que la gent que ens escolta ho senti, i que naturalment que podem tenir l'optimisme legítim d'una societat compromesa que avança i que sap quin és el futur, perquè sabem també qui som els que l'hem de dibuixar. Bé, doncs moltes gràcies, Josep Poblet, president de la Diputació, per aquestes paraules i per aquests minuts que ens ha dedicat en aquesta entrevista. I si els sembla, ara anem a parlar amb l'alcalde de l'Espluga, David Rovira. Hola, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què representen aquestes obres de millora de l'antic hospital per l'Espluga? Bé, jo ho deia abans i també s'ha referit al president, no? Això és la consolidació d'una obra que es va començar fa molts anys, que va començar guardant l'estructura, no? L'estructura d'aquest hospital portava molts anys que no se li feia cap obra de millora i es va haver de consolidar tot el que eren els trebols, la teulada, etc. Aquesta va ser una primera fase que a més es va propiciar que aquí s'hi poguessin acollir ja la biblioteca i entitats, no? Que recordem els escacs, l'ADF, diverses entitats, el futbol, havien tingut aquí en el seu moment espais, i evidentment també l'Espluga FM Ràdio, no? I doncs avui el que fem és acabar tota aquesta obra, tret de la part que ens queda d'aquí dalt de l'Espluga FM Ràdio, però la biblioteca la podem donar absolutament per acabada, vull dir, ja té les condicions i el que es tracta és d'anar-la mantinguent i anar-la fent viva. Vull dir, una biblioteca no és un espai que només tingui llibres en reserva, sinó un espai viu on s'hi fan activitats, on se promociona la lectura, on se promociona que la gent jove puguin començar a aprendre a llegir, també a fer noves tecnologies, i també d'una manera especial vull remarcar l'espai que hem dedicat al que en diem el món local en un sentit ampli. La paraula més exacta seria un món comarcal, no?
també aprofito per donar les gràcies al president del Consell Comarcal que ens ha acompanyat tot aquest matí aquí entre nosaltres, no? Allí recollirem i tindrem d'una manera especial l'obra d'aquests autors, del senyor Vallverdú, del Carlos Duarte, del Jordi Llavina, del Lluís Goitisolo, del Margarit, tota aquesta gent que, Josep Maria Vallès, dels autors també locals, no cal dir-ho, i penso que és una singularitat de mossèn Muntanyola, vull dir, evidentment, que és el que porta el nom de la biblioteca, no? I això ens permetrà tenir una mica reservat el que, diguéssim, és el patrimoni més local, dic local en aquest sentit ampli, no? Per tant, és un goig, no? I veure tota la feina que també heu fet vosaltres aquí dalt i que esperem, doncs, també, com deia el president de la Diputació, amb l'ajut, el compromís de l'Ajuntament, que l'heu tingut de fa molts anys i que el seguirem mantinguent, però també l'ajut que esperem que ens pugui proporcionar la Diputació en el moment que calgui, és una gran satisfacció. Aprofitar per pintar, és a dir, avui li hem posat cara nova, no? I això, les coses quan estan arreglades, a més, també ho dèiem, tinguem en compte que aquest és l'únic edifici civil de patrimoni important que té l'Espluga, antic, tenim altres de moderns, però antic no en tenim cap altre. L'església seria un edifici religiós i l'hospital és l'edifici per excel·lència del mateix moment. I ara que ja estem arribant al final d'aquesta legislatura... Ara que no es compromès. No. Què sent després d'haver inaugurat aquestes reformes de millora de la carretera del Coll Roig, del qual en parlàvem que realment representen un avenç en seguretat i comoditat per l'Espluga? Bé, jo no puc sentir altra cosa que satisfacció per haver aconseguit un objectiu que ens havíem marcat fa molt temps, i això, aquestes coses tenen totes un tempo. Vam començar-ho abans que acabés l'anterior mandat, que vam parlar amb el president de la Diputació i ell ens va donar ales de dir, posem-ho, però intentem programar-ho, i amb aquest temps ha sigut possible, i per tant, augmentar la seguretat, augmentar la qualitat de les finques, augmentar el traçat, evidentment permet molta seguretat a la gent que hi passem. També hi ha una expropiació feta a banda i banda de la carretera, per si un dia hi hagués altres necessitats. És una cosa que, evidentment, com a alcalde, quan moltes vegades es diuen per què esteu al món local si no és el que té més popularitat, és perquè és això. Un dia vam pensar que podíem fer una carretera i avui la podem veure. Això hi ha molta gent que està a l'alta política i que fa moltes lleis que són molt importants i que cadascú fem la nostra feina, no? Però que potser no els és tan fàcil visualitzar aquella feina i d'immediatesa que el món local té aquesta satisfacció, no? Aquí, un dia vam dir, podrem fer una carretera, vam fer els passos necessaris i avui la tenim. Podem remodelar la biblioteca, ho hem fet. Podem remodelar l'edifici i acabar el tema de la ràdio, ho hem fet, no? Això de veritat que dona molta satisfacció, perquè és aquella sensació de que allò que una gent ha pensat, aquest full de ruta que ha parlat el president, a poc a poc es va fent. I més poder-ho fer també en aquests moments que, com dèiem, són molt difícils, no? Vull dir, no ha sigut la legislatura més reeixida en quant a obra pública i en quant a coses, però no han parat. I això també dona satisfacció, no? I això és feina de molta gent, de tots els regidors que hi treballen, de l'Ajuntament, tota la gent i les administracions que no donen suport, no? I això potser és difícil d'entendre per la gent que pensa que és més honor ser una altra cosa, no? Però estar al món local té aquesta satisfacció, no? Bé, doncs moltes gràcies també, David Rovira, alcalde de l'Espluga, per aquests minuts que també ens ha dedicat.